Intentant entendre quin i com és el sentit de l'humor dels catalans, he anat a veure 3 persones que coneixen aquest tema una mica més a fons. President Montilla, avui estem analitzant si els catalans tenim sentit de l'humor. Vostè té sentit de l'humor? Jo crec que totes les persones tenen sentit de l'humor. El que passa és que el seu sentit de l'humor. Diria que és la meva eina de supervivència. Això no hi ha qui ho aguanti. Si no tens sentit de l'humor, mors. Jo sóc una persona que no sóc molt extrovertida i, per tant, això també a l'hora de tenir sentit de l'humor és diferent. Vull pensar que sí, perquè em dedico a això fa 20 anys aproximadament. Però, per altra banda, tinc molta mala hòstia. I jo crec que no sóc l'únic humorista que té mala hòstia. Hi ha una llegenda urbana, que no sé si és certa, sembla que sí. Callao! Ho veus? Quan la gent potser fa una miqueta de soroll, potser tu et surt la... Hòstia, m'has intimidat i tot. Però és que és del factor sorpresa que també funciona en l'humor. I aquest tòpic que diu que els andalusos són molt salaos i els catalans som uns sossos? Jo crec que això són bajanades universals. Hi ha andalusos que realment són terribles de sosseria, no? Ni els catalans som tots iguals, ni els andalusos tampoc. El català és molt pessimista i té a veure amb el seu sentit de l'humor. Que és aquesta cosa, jo vaig tenir la sort, tinc molt bons amics i em van aconseguir entrar per anar a una final a veure el Barça a Wembley. I vam veure el millor partit, crec, de la història que s'ha vist a una final i ens vam envoltar una gent, un estat d'eufòria, la gent abraçant-se, i darrere meu tenia un senyor que s'abraçava amb un altre que potser el coneixia. Som els millors del món! Aquesta cosa de l'eufòria, els millors del món! I l'altre va contestar ràpidament, sí, però bueno, l'any que ve... És a dir, fins i tot el moment d'eufòria i d'entusiasme més absolut, hi ha un moment de dir, l'any que ve ja veurem com menjarem merda, no? Hi ha una cosa que triomfa molt encara a dia d'avui, que són els acudits de sogres, en femení, Horrorosos. d'homosexuals, de negres i de discapacitats. Què et sembla? No, a mi em sembla que s'ha de poder fer humor de tot, eh? Jo crec que s'ha de ser capaç de fer humor de tot, sense frivolitzar. Depèn quina cosa facis. Pot ser-hi sensibilitats. Com que tot pot ofendre a qualsevol, perquè vivim en aquest món d'ofesos permanents, clar, llavors no podries fer cap acudit de res. El format acudit s'ha actualitzat i té una altra forma. Se'ls dona forma de meme, de tuit. Hi ha un fenomen que m'agrada molt, que també el segueixo bastant, d'aquests homes, i quan dic homes vull dir éssers masculins, que són maneres de jugar-se la vida inútilment sense aportar res a la humanitat. Però no em fa riure un tio fotent-se pinyos. Em deprimeix que siguin els tios els que manen la humanitat, perquè penso, com pot ser que aquest gènere sigui tan poderós, sent tan capullo? Vostè recorda algun moment políticament incorrecte on s'ha tronxat de riure? Alguna situació d'una caiguda o algun pinyo? No, aquestes coses no, a vostè no li fan gràcia. No, i a la persona que cau menys. I si el que cau sents tu, encara menys. Ara ha rigut, els foten. Ara ha rigut, no li fa gràcia, però ara és el moment que més ha rigut d'aquesta entrevista. Saps explicar acudits? Tens gràcia? T'agraden els acudits? No, me n'en recordo de 2, només. Un és el de mis tetes, que és masclista a morir. Me'l explicaries o no? No, el de mis tetes no, home, no, que això és... I l'altre, el que no és masclista? No, és que l'altre és ofensiu. Posa't un moment al mono de la feina i explica'm un acudit. O fa ràbia, això? Fa ràbia. Oi que sí? Sí, abans recopilàvem els acudits, ara estic desaprenent. Sabria explicar-me algun acudit? A veure si al final qui m'haurà d'explicar l'acudit serà el president Montilla. Un amic que li diu a l'altre, escolta, tens wifi? Diu, sí. Diu, em pots dir la clau? Diu, la clau és tenir diners per pagar-lo. He de riure o... És de riure o és... però de riure poc. Riure contingut, així com vostè. Riure cap a dins. Sí.